Les petjades del vell camí de l'esperança. Els esdeveniments et fan viure assegut en una sala tancada, on l'aire es torna irrespirable i no només notes la por, sinó el fàstic. Com si la nostra condició humana, en lloc d'evolucionar fins a fites de progrés, s'hagués reduït a un simple mecanisme de moviment i apuntalat amb una erràtica direcció. I mire al meu voltant i em pregunte, com he pogut arribar fins ací? Què ens queda de tot allò que pensàvem que havíem de ser? I sobretot, què som ara que el poder ha perdut tota vergonya? Perquè el que estem veient no és només una política agressiva, és una manera de mirar el món, una manera de mirar les persones i que aquestes, de sobte, puguen esdevenir una molèstia, un problema que cal gestionar. Com si la vida hagués perdut tot el seu capital humà i poguera entrar en una carpeta administrativa i després eixir-ne convertida en estadística, en deportació, en por, en silenci. És en aquest punt, quan la realitat fa aquest clic fred i inhumà, que l'esperança es torna un objectiu difícil. No perquè siga una fita ingènua, sinó perquè sembla que ja no tinga lloc entre nosaltres, com si no quedara espai per a ella dins d'un món on el soroll de les notícies és constant i l'ànima a poc s'esgota. L'autoritarisme no es construeix només amb restriccions i uniformes d'estètica macabra. Avança amb una cosa molt més quotidiana, la resignació. La idea que no hi ha res a fer. És així com ens domestiquen, no amb una ordre directa, sinó amb saturació, creant-nos cansament i impotència. I això és el que volen, que ens acostumem a l'abús com qui s'acostuma al soroll del trànsit del carrer, que la nostra legítima indignació es convertisca en una rutina capaç de fer-nos oblidar el motiu i el dolor dels altres. Però hi ha una cosa que no poden controlar, el moment exacte en què una societat diu prou. I això passa sovint quan l'abús s'excedeix, quan la impunitat ja no dissimula i el poder, embriac de si mateix, comet l'error d'exhibir-se. I és aleshores quan desperten els anticossos. Mire amb admiració i emoció alhora les imatges del centre de la ciutat de Minneapolis. La gentada, envaint els carrers sota el corrent de la ràbia i la solidaritat. La mobilització massiva aconseguida després de l'assassinat de René Good i una vaga general, la primera d'aquesta magnitud en dècades. Sé que no és una pel·lícula amb final garantit. És una cosa més humana, tremendament humana. Una lluita real, irregular, amb llums i ombres, que de vegades avança a batzegades i de vegades retrocedeix com si tot estigués perdut. En sóc conscient perquè no vull perdre'm en una esperança ingènua. Però és una imatge que colpeja, perquè té la bellesa del que és essencial. Gent protegint gent. És el revers diàfan de l'autoritarisme. L'autoritarisme vol individus sols, vol por i silenci, vol que cadascú mire només per ell, pels seus interessos particulars, que la visió que puga fer de la realitat vaja embolicada d'una presbícia d'egoisme. Però quan una ciutat es converteix en xarxa, el poder tremola, perquè una comunitat és un animal antic, resistent, imprevisible, capaç de suportar allò que cap individu suportaria. I jo, que escric des d'ací, des d'aquest racó invisible, perdut en la immensitat del món que mire de dignificar, amb un crit que cau sovint al buit, però que no vull deixar de fer, m'ho mire tot amb aquesta tristesa que em pesa tant, perquè necessite veure això. Necessite saber que encara existeix, no per romantitzar-ho, no per fer-ne postal, sinó perquè és una prova que el món encara té musculatura moral. Sovint ens enganyen amb una esperança infantil, atrapada en l'antiga teranyina de la religiositat i la seva falsa gestió de la impotència. Amb aquell tot anirà bé, però no. L'esperança adulta és una altra cosa. L'esperança no és pensar que guanyarem, és decidir que no cedirem.
És decidir que no normalitzarem l'abús, que no direm és el que hi ha, que no farem veure que no passa, ni acceptarem que la por siga una forma de govern. És acceptar que la història no té garanties, però té responsabilitats. El vell camí de l'esperança mai no ha sigut una autopista. Ha sigut sempre una drecera, un camí estret entre la malesa de l'esbroncada, sovint ple de fang, de vegades sense llum. Un camí que has de recórrer a les palpentes i que endevines perquè altres abans que tu han deixat una empremta. Un veí que acompanya, una mestra que protegeix i que no es rendeix, un treballador que assumeix la seva veu i s'exposa, una ciutat que no calla, que surt de casa i es fa multitud enmig del fred per dir prou. No és poca cosa. És la condició humana defensant-se a si mateixa. Potser això és el que sempre ens ha quedat, no la certesa de la victòria, sinó la capacitat de resistir la degradació. La capacitat de no convertir-nos en allò que ens volen fer. Perquè mentre hi hagi gent capaç de connectar voluntats, de protegir el feble, de dir ja està bé, de mirar la injustícia i anomenar-la pel seu nom, mentre això existisca, encara hi ha camí. I jo, avui, necessitava veure-ho, no per estar tranquil, sinó per continuar.